Hem vingut a la 18a edició del Campionat de Catalunya, que es fa aquí a Roses. El Campionat de Catalunya funciona diferent que la resta de regates de la Lliga. S'ha fet un sorteig que són unes eliminatòries. Segons el número d'equips de cada categoria, hi ha unes eliminatòries que classifica la gent per les semifinals que hi haurà demà al matí. I totes les regates són iguals, vull dir, són amb giros, cada categoria té una distància diferent. Els infantils fan 500 metres, i els cadets també, o sigui, dos llargs i un gir. Els juvenils fan 1.000 metres, que són 4 llargs i 3 girs. Els veterans també fan 1.000 metres, 4 llargs i 3 girs, i els sèniors fem 1.500 metres, que són 6 llargs i 5 girs. Nosaltres, els veterans masculins, sí que venim aquí a fer el Campionat de Catalunya, ben guanyat ja la Lliga Catalana. Sí. Això ha de ser una festa, no?, per tothom, no? Aquí venim a fer la cluent de la temporada, es rema avui dissabte i els que tinguéssim una mica més de sort i passéssim a les finals ho faríem demà diumenge també, i ens ho hem de prendre com una festa, cluent de temporada, no? Una temporada que ha anat molt bé. Bé, tots els equips han fet bons resultats, ens hem classificat directe cap a les semifinals o a la final i ja està. Tenint en compte que nosaltres venim de riu i ara remem al mar, trobo que són molt bons resultats. Ara hem entrat a les repesques, que no hem guanyat a la classificació, per tant demà ens tocarà anar a la final B de veterans masculí. Bé, de moment estem tinguent una bona jornada, tot i que la tramuntana intenta fer de les seves, però aquí tenim sempre un molt bon camp de regates